José Antonio Hermida, primer de tot, és el meu ídol i és un campió del món de 2010 de ciclisme de muntanya. Per mi ha sigut molt important conèixer-lo. Jo el vaig conèixer gràcies al projecte Pigmalió, perquè ells apoyen l'estudi conjuntat amb l'esport i cada any fem una trobada amb diferents esportistes i això és el que em va permetre conèixer-lo. Per mi ha significat com una empenta, una empenta per seguir els meus estudis, una espurna d'esperança, perquè jo en els estudis no és que sigui molt bo, però ens esforcem perquè això canviï.